De l'exterior ens arriben novetats sobre la relació comercial entre els Estats Units i Xina. Segons Donald Trump, les converses continuaran en el futur. El president nord-americà ha assegurat no tenir pressa per tancar un acord. Això després que els Estats Units hagin imposat l'augment dels aranzels del 10% al 25%, fins als 177.000 milions d'euros en importacions de productes xinesos. Els aranzels elevats se sumen als que ja estaven aprovats sobre importacions per valor de 44.500 milions d'euros.